Ferran! Molt bona vesprada, benvinguts un dijous més a Fem Esport, benvinguts a esta vaga lliure de l'opinió, on obrim precisament, com cada dijous, este plató per a que els que més saben de futbol vinguin fins ací i ens conten la seva versió del que està passant ara mateix, sobretot en el Club de Futbol Gandia, però com sempre deixarem també que parlen de l'equip que els dona completament la gana a tots ells. Comencem sempre presentant els nostres col·laboradors ja habituals. Comencem, com sempre, amb Berna Martínez. Berna, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. També està amb nosaltres Nacho Soler. Nacho, bona vesprada també. I Jesús Moratal. Hola, Marc, què tal? Ja no vos presento, perquè ja, bueno, vos coneixíem d'abans, evidentment, però ja la nostra audiència ja sabeu de sobre qui sou. Perd este cap de setmana el Club de Futbol Gandia 0-1, front al líder, front a l'Oriola. Berna, tu que vas estar allà al Guillermo Lava, que el va semblar el partit? A mi em va... Bueno, vaig estar 45 minuts. Bueno, prous. Sí, per la gent que n'hi ha, pues, jo crec que et van notar la meva baixa. Em va agradar, els primers 45 minuts em va agradar prou l'equip. Vaig veure una pressió alta, em vaig veure que l'equip estava pressionant dalt. Sí que és de veres que el davanter, per a mi, no és l'indicat per això, perquè Morgado li costa un poquet això, una vegada se n'anaven d'ell ja com que perdia la noció del defensar, però sí que és de veres que Bertó en aquesta posició d'intentant pressionar el pivot d'ells i Joan per davant de Miñano, m'han comentat que ja havia jugat, jo feia quasi dos mesos que no es veia l'equip, i sí que és de veres que em va agradar, sí que és de veres que quan recuperava no és Miñano, no és José Carlos o Morgado, però a mi l'equip em va agradar. Sí que és de veres que després van tirar un poquet darrere els últims minuts, perquè és normal, aquell equip és un equip de segona ref, o sigui, físicament sols n'hi ha que veure els jugadors com estan, és una passada. I això és el que vaig veure. El que ocasió vaig poder clara d'Àlvaro, no? Ocasió clara d'Àlvaro en l'últim minut, crec que va ser quasi que va traure una mà. El xut és un poquet estrany, un poquet raro, no molt perillós, però sí que estava soles i el porter va traure una mà bona. I bons minuts de Jou i d'Ayoce. Ayoce em va agradar una altra prou, i de veres que el dia del Villarreal va estar prou bé, pues el diumenge contra l'Oriola també. Molt bon partit de Jose i Escobar està bé, no? Sí, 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 és elecció de Fernández. Pues Escobar, que estava seguint un dels millors per a mi també, pues mira, a Jose li ha menjat la tosta, com es diu. No ha mirat aquesta setmana, però fins a la setmana passada era el jugador, després de Vicent Company, el jugador amb més minuts del Club de Futbol Gandia, era precisament Álvaro Escobar, i ara sembla que Ayoz està demostrant molt també, evidentment. Em va sorprendre també Lucero de lateral esquerre. Em va sorprendre, no sé quina va ser la raó de la primera part de Chua. Sí, té una explicació, després ens la contava Adrià Ferrandis, el que buscava, ja que no hi ha un lateral esquerre natural i el que s'ha incorporat no ha donat la talla que s'esperava per una banda uno i per l'altra, estem parlant d'un xiquet de 17 anys com és Carlos Igual, i no li volia donar la responsabilitat de posar-lo de lateral esquerre front al líder, el que va buscar va ser centímetres. Tenia un interior, l'Oriol a la dret, molt alt, amb molta envergadura, que es va lesionar, això sí, a 7 minuts, i el que va decidir és deixar a Jordi César per dins i traslladar a Lucero per compaginar de centímetres, que estigueren prou més igualats, encara que l'aposta no li va servir per res, perquè l'interior es va lesionar a 7 minuts. Sol passar. Ja, però van estar bé, eh? Et passa una setmana preparant un partit i no jugar el que tu estàs passant. Això passa prou habitual, no? I quan te passa alguna cosa així, o pitjor, que juga i a 5 minuts et lesiona l'estratègia que tenies preparada per la lesió de l'equip rival, ostres, de composar-ho tot allà... No, si va bé la cosa, continues igual, i si veus que no, doncs modifiques, però bueno. Però a mi m'ha passat moltíssimes vegades, anar a veure un equip, fer-me un informe, i estar tota la setmana insistint sobre un jugador, i després canviar-lo de posició o no jugar, i jugar-ne un altre, no? Però bueno, això sol passar, sí. Sí, anècdotes. Anècdotes bones? Jo no vaig estar, però he vist alguna imatge, i ja es podia veure que va ser un partit prou oscur,
però dic pel tema del del césped. Del camp, del camp. El tema del césped, jo li vaig perquè... voler prou bé, eh? Per a lo que David... Ah, pues, pues, sí. Pues jo... Venies de Fideuars, no? Estava bé, no? En els anys que tinguin la xespa artificial per a cinc tots els camps de la Safor i tot arreu, jo no havia vist una cosa així, no ho entenc. No sé com han pogut fer aquest fallo de... No sé, la de Ràdio Corella, per exemple, està perfecta. I tots, allà on vaig, vull dir... Deixarà costar perfecte, estar en la font també està perfecte, no sé. Sorprèn, sí que és de veres que els arguments que donen a priori és que saben, no? Podríem dir, que són, bueno, és que saben, en aquest cas la regidora d'esports, perquè és la que mobilitza aquesta situació, no? com a responsable des del consistori, i assessorada per els de manteniment i els que han fet el canvi, se suposa... I això ho parlarem amb ella en pròximes setmanes, perquè serà quan realment veurem si és veritat l'argument que donen o no. I és que el cautxo ha d'assentar-se, estan regant en excés el camp per a donar-li pes i que intenti baixar, i també de la xafada a priori hauria de baixar. Jo ho veig cada vegada menys complicat que això siga cert, vull dir que baixa amb el pes de l'aigua i amb el pes de la xafada, entre altres coses perquè tu toques la xespa i la xespa no està alçada, com un camp artificial. Entonces, jo veig molt estrany que baixi si la xespa ja està aixafada. No sé, dona la sensació que n'hi ha un excés de cautxo, sí. No sé per què, perquè jo imagino que tots els camps es faran igual i a ningú passa això. No entenc. Moltíssims des de fa molt de temps que passi que tots són artificials i abans era un altre tipus de xespa artificial, més roïn, però ara són prou... prou reals, estan prou aconseguits. 8 anys crec que té este xespa. Este no sé quin motiu és. El cautxo té un manteniment periòdic i jo he estat... Bueno, tots sabem que hem entrenat i després del manteniment ha estat perfecte. Sí, sí. O sea, després de passar el cautxo, ha estat en millors condicions. Després del cautxo, el problema que fa, a banda de que no gota el valor de més, la goma rebota en el múscul i això provoca un major risc de lesions, i que anem molt en cuidant això. És una de les queixes que teníem des de... M'han comentat alguns jugadors que van hi haure un entrene que va fer com una posa d'aire. I xafaves i era com anar xafant en aire. Sí, això passa en alguns, jo ho he vist també, que s'alça i es fa... Quan plou, sobretot, no sé si d'aire o d'aigua, que n'hi ha vegades que... Sí, estava regat. Per el cert del rec, es fa una bossa d'aigua baix i sembla que estàs en un llit d'aigua, no? La veritat que no he estat mai en un llit d'aigua. Tampoc, però bueno, per la sensació. És una de les queixes, evidentment, que trasllada el propi Fernandis, perquè és el que diu, no? Ara sentirem les seves paraules, diu que tot el que pot restar, resta. I no n'hi ha completament res que sume. És més, feia aquesta comparació, la sentirem ara, de que ells van en un barc a rems, la resta van en un barc, en un vaixell a motor, ells van en un vaixell a rems, i sembla que cada vegada és que li estan tirant més pes a este vaixell. I jo crec que aquesta al·lusió la fa, entre altres coses, uno, perquè ja són de nou 4 mesos una vegada més sense cobrar, de lo que ara parlarem, perquè li han donat excessiva normalitat a esta situació i no m'agrada gens. Dos, perquè l'afició no està responent, estem jugant contra el líder i n'hi havia 200 persones, 200 i pico, sentia molt més a l'afició d'Oriola. I tres, perquè de nou tornen a reclamar comunicació, la direcció esportiva i econòmica. Una vegada més, és el cuento de nunca acabar, és la pescadilla que se morde la cola. Una vegada més, es senten abandonats, una vegada més estan sense cobrar, una vegada més estan soles Fernandis en els jugadors i Inma a l'afició i ningú més. Bueno, han portat un xic de Carlos, crec que es diu, un xic del Beniopo que tira una mà en temes de material, però estan quedant-se soles. I l'afició, lo de l'afició, és un dels temes que jo volia preguntar-vos. Com pot ser que el club de futbol Gandia jugui contra el líder, que estiga en un partit crucial, perquè si perds pràcticament el despenxes, el poses 9 punts de la zona de promoció, i si guanyes tornes a enganxar-te, com pot ser que no vagi ningú al camp? Home, el que no entén aquesta situació és perquè no coneix la idiosincràsia de la ciutat. És a dir, així, des del dia de Maspalomas, el camp no s'ha vist ple de gent. Així ha vingut el Barça... El dia del castellonense... Perquè eren gratis les entrades, no hem d'oblidar... Així ha vingut el Barça, en Copa del Barça,
i el camp, hi havia gent, evidentment, però ni van tindre que posar el grade supletori ni res com en altres llocs. Val? Així la gent, no sé, sempre, no sé qui va acunyar aquest terme, però diuen que això era una afició d'opereta. És a dir, que com si estigués... algú, no sé qui va ser el que va acunyar, no sé si Miguel Ángel Picornell o algú que va acunyar el terme d'afició d'opereta, que van allí a veure l'òpera, no és una afició que respalde molt l'equip, que es claven en l'àrbit, que genere... No, és una afició que quan va al camp va a veure el partit i quan acaba se'n va ja està, i quan va. Per això ho coneixem des de fa molt de temps. A mi no és una cosa que em sorprèn. Però si no ajudes a que vagin... Vull dir, jo entenc que l'afició de Gandia som d'opereta o com vulguem dir-nos, però què s'ha fet per a que vagi la gent? Vull dir, nosaltres perquè estem clavats en el món, perquè ho parlem, no? Perquè preguntem qui va el diumenge, en aquest cas, al partit, 5-4, però s'ha fet, vull dir, des de la direcció esportiva i econòmica, que és la que més s'està portant tot, i també des de l'institucional, perquè així es clave a tots. Què es fa per a que el club de futbol Gandia tinga afició? Jo estic convençut que si l'equip estigués al dia al corrent del pago, no n'hi hauria ningú problema, et donaria igual que anar a la gent que donar a la gent. Estic convençut. No seria un lastre, no seria el principal lastre que no vaig a la gent. El principal lastre és que estan sense cobrar, que estan abandonats, que tot el que tu vulguis. Però que no vaig a la gent al camp, sí, però no és el... Si estigués cobrant, jo crec que no es queixarien d'això. Jo no entenc. El dia de Villarreal sí que va haver molta gent en el Ros de Corella. Sí, però el Ros de Corella és molt menut. El Guillermo Lau també és la sensació. Omplir-lo és difícil. El Guillermo Lau ha estat bé d'entrada, jo crec, que aquesta temporada. La primera meitat no estava del tot malament. Comparat a... Bueno, també es deia que hem pujat de categoria, però... Comparat a l'última any d'en segona B, que jo recorde, ha estat bé. Tu te'n vas a un tinyent i el camp està de gom a gom. I té igual que estigui a segona regional que a primera... Ahí sí que hi ha un fort treball darrere en un tinyent, hi ha un grup de jugadors que coneguem, a Mullor, Alfonso, que es mereixen molt, i la veritat que l'afició és una afició de segon B d'antes o segon ref d'ara. És cert que així no es treballa res. Jo dic el Villarreal perquè recordo fa dues setmanes que xiquets de l'escola de futbol això deien, anem a veure el Villarreal, no? Igual dir Villarreal reclama més que l'Orihuela encara que vaig a la líder, no? És com que hi ha una sensació general de deixadés en l'equip. Molt bé. Que estan ahí un poc tirats, que la directiva no acaba, no sé, va tot un poc per inèrcia. I això d'estar proper de promoció i de més, jo crec que ja s'ha acabat el cuento ixe, i tampoc tira, no? Suma-li Falles, suma-li Barça-València, també. No, clar, ixe és l'altre. I Fernando Alonso. Perquè l'elecció d'horari, la veritat, que ha sigut de tot menys acertada, en este cas, per part de la direcció esportiva. Però jo continuo pensant, i la gran diferència és el que està manejant, salvant les distàncies. Però és que fins fa 4 dies no hi havia distàncies que salvar. Tot el que em va manejar l'Orihuela. Ja no per a vindre a Gandia, que també, autobús gratis per a tot el que vulguera vindre, després així sí, s'havien de pagar la seva entrada, però, evidentment, però autobús gratis per a tot el que vinguera, un entrepà, donar facilitats, tots en la samarreta, anem a animar, ara, esta setmana, juga primer contra segon, Orihuela Xeneta, música en directe antes del partit, paella gegant per a tots els que vagin i tinguin entrada gratuïta, hinchables per als més menuts abans del partit per a disfrutar. Ostres, dius, és que vale que no tenim una afició que vagi amb massa mai, però és que si no li despertes tu unes ganes d'anar, com tens que fer que vagi? Ja, però són pobles o ciutats, parlant d'Ontinyent i jo d'Oriola, que han viscut el futbol professional de molt a prop, i així en Gandia això no s'ha viscut, i jo crec que això també tira, és tot de... ve de darrere. Si les coses s'han fet bé, però arriba un moment que tu tens una bona massa social i quiebra tot, que és el que va passar en Ontinyent, per exemple, això encara que... Bueno, i en Orihuela també. I en Orihuela també, de veres. Això encara que passi, la gent encara està ahí i té aquest sentiment de club i tornen a refer-se i tornen a haver gent. És el que diem de... Gandia sí que té aquest sentiment de club i tal. El que passa és que apareix i convivència. Gandia, l'afició, n'hi ha ben. Igual les mateixes persones que el diumenge veguen-los en segona regional. Les mateixes persones. Però esta setmana, per exemple, l'any passat no era així.
evidentment que són del sol que més calienta, no? Però o sea, que en vaques gordes més que en vaques flaques. Però jo crec que sí que hi ha un, bueno, una afició estable, no, en el club. Que esta setmana en concret jo crec que ha desaparegut un poc, però... Però una afició estable de... De 50 persones. No va dir-te. Sí, sí, sí. Sí, sí. El problema, no? El número i de... l'afició estable que jo conec, el diumenge no estava, per exemple... Sí, sí. De les persones que... Jo venia a veure el número de socis que té el club. Quants socis? Molt bé. Que mira, molt bé. 50 socis. Sí, és que va eixir un carnet. Es va publicar el carnet d'una persona i era el número 52. I crec que és, soci. I crec que serà l'últim. I s'haurà quedat per ahí, a lo millor 53. A mi me costa que són 50 o 60, no són més. Sí, sí, número 52. I això sí que és una mala gestió... Hombre, per descomptat. De la direcció, baixant del punt de vista. I la gent es queixa també del despreu de ser soci. Si vols manar del club i vols fer, ser part activa, jo crec que no està mal pagar X diners, que són 150 euros. Però tornem al mateix problema que parlàvem del principi. Jo crec que han volgut professionalitzar un club que no pot ser professional, perquè no podies fer-te soci, deies que ser abonat, o a l'invers, no sé. No, així, no, així. Una persona va fer-se soci, no, té que ser vostè abonat. Com que n'hi ha abonat? No, i no el fent soci. No, xico, no estàs en un club com per a... exigir això. Hi ha que veure un oi. Com per a rebutjar 150 claro, euros. Dona 150 o 50, dona 50, pues bueno, pues passe de mitja entrada de jubilat, no sé què, pues vols són, no ho sé. Han volgut professionalitzar tant en l'aspecte esportiu com social un club que no, és no pot ser professional. Ni de broma. Jo, no sé, el motor de tot això que té que, no sé, directius, no?, que tenen que metjar això, vull dir, pot ser que ja hagin baixat els braços, hagin dit, bueno, anem acabant en un deute, per molt que fem, ja veurem, i l'any que ve, pues, peguem a fugir i no mos interessa. Clar que pot ser. Pot ser, o és ja, perquè n'hi ha deixat d'estar de la plantilla. Partint de la base de que ja estan preguntant per jugadors de la pròxima temporada, no t'hi dic més. Com? La pròxima temporada m'encantia. Vull dir, estan preguntant, tu creus que este valdria per la pròxima temporada? Clar, però d'altres clubs o del mateix club? No, del mateix club. Estan... Però vull dir-te, és que clar que estan pensant ja la pròxima temporada, no. Però per molt que pensen la pròxima temporada... No, la pregunta que no. Sé això. Jo he dit que si és que ho duen, a l'any que ve no van a estar, pues ja els importa un poc el que passe, no? De que no estiguen. Eixa és l'altra. Que jo vull comparar, perquè, clar, és que tu pots baixar tots els braços del món, però... A 50 metres o menos, no sé qué ni habrá de la puerta del Guillermo Lagüe a la puerta del pabellón menos municipal. De 50 metros, ¿vale? En 50 metres, per posar una distància, este cap de setmana, después de mà, juga el Units pel Bàsquet Gandia front al colista, front a l'últim equip de la Lliga, que sols ha guanyat un partit, que no ha, que pràcticament a priori és que tindran una victòria facilíssima, no n'hi haurà excessiva emoció, a més n'hi ha molts events de falles, no saben la gent que tindran. Ara bé, tu ja comences en una promoció, tot el que vinga amb un atuendo faller, un mocaoret de falla, una manta morellana, un blusó, el que ja el dona la gana, ja entrada un euro. Ja està, entrada un euro, de forma simbòlica. A més, els menors de 16 anys, gratis. A més, evidentment, els abonats o socis que vulguin anar. Però ja estàs manejant a les masses, ja ens has cridat a tots els mitjans per a dir-nos, fem una proposta per a que este dissabte no siga per nosaltres. Que siga que la gent no vol vindre perquè té altres coses, però que no siga per nosaltres. Uno. Ah. I dos, a part de avisar-nos a tots els mitjans per a què ho promocionem, a part, a través de xarxes, veuràs tu, des d'avui mateix i fins al dissabte, el bombo que li donen al partit del dissabte. La tipus, gran diferència és que hi ha. És un tipus de gestió totalment distinta. La d'un club, un club clar? I altres. Jo, en una paraula, podria explicar-ho. Il·lusió, no? Qui té il·lusió de tirar això avant o traure-ho o no sé què? Jo crec que això es perd en la forma de voler fer un projecte. El Gandia Bàsquet, bueno, l'Unís pel Bàsquet Gandia... va poc a poc, si no ells continua i jo crec que el club de futbol Gandia ha sigut ja, quan vols ser un club professional? 5 anys, impossible, a no ser que tingués això i pareix que no n'hi hava. Semblava que sí, però el bàsquet, era on parecía que sí, però no, clar. El bàsquet no n'hi ha que oblidar, que va passar també clar, per això, una època molt ruïn, que per això arriba el bàsquet, sí. Quan l'època de Manolo Valls, que van jugar en el Deport i tal, però es va quedar un deute brutal. Per això es diu Unis pel Bàsquet i no Gandia Bàsquet, clar. Per exemple, i entonces
han començat a ser un altre tipus de gestió i han reconduït la situació. El Gandia ha arribat a aquest extrem també, ha arribat a tocar fons i ha reconduït la situació, però és que ara sembla que estem tornant a la mateixa serrada d'abans. És que a mi m'agradaria preguntar o que vinguera Fernando Buitrago, per què se'n va anar abans de començar la temporada? Quina és la raó? Quina és la raó? El que ho portava tot això, per què se'n va? No sé, és algo que ja la temporada va començar mal. Fernando Buitrago no estaven excessivament contents amb com deixava tot detallat en quant a ingressos i gastos. Al final el que portava tota la part econòmica i de més. I no, diguem que no estaven excessivament contents. I ara estan contents? Ara és que no n'hi ha ningú, evidentment. Ara n'hi ha ningú. Si no estaven contents, ara estan contents. Bueno, no sé. Ara m'imagino que ho portarà Mamen, no? Que és la que dic jo. No sé, ahí sí que... Però per lògica, perquè és que queden tres persones. Vull dir, està el Libero Parry, Roberto Amarillo i Mamen. No queda ningú més, perquè Ferru, que era el que portava les xarxes i ajudava també la parcel·la esportiva, també se n'ha anat. Ara no serà molt difícil de gestionar, perquè ingressos no n'hi ha, ni gastos n'hi ha molts. Si no n'hi ha ingressos, n'hi ha que gestionar molt. Bueno, jo crec que és moment de sentir les paraules de Ferrandis, que vam tindre el dilluns amb ell. I n'hi ha dos, la part esportiva, com ja ha passat, que és del dilluns i ja mos pilla molt lluny, l'hem deixat fora, però vull sentir i què opinen ells sobre el que va dir d'altres temes l'entrenador del Club de Futbol Gandia. El sentim. Sí, a veure, jo més que fastidiat per lo que se va veure en el verd, que per a mi és lo habitual, la entrega dels futbolistes, el ser millor que el rival, pot ser que ahir no fórem tan superiors com en altres ocasions, també és de veres que venia el líder, però tingué molt de mèrit el partit que feren els futbolistes, com se deixaren la pell, com varen dominar en els espais, com varen ser agressius en la pressió, com no varen donar un valor per perdut, i bueno, una vegada més la mala sort pues, se va liar en nosaltres i bueno, un gol de rebot se mos anar al partit. No? Però trist per més coses, vull dir, no és el partit al final, pues, bueno, me'n recordo molt del meu amic Ivan Malón, que media mister sempre se pot estar peor. Dic, ja hemos tocado fondo, me diga mister, no, siempre se puede más. Y té toda la raó, la veritat és que està seguint una temporada molt trista, és una temporada en la que, per altra banda, estic vivint la Junta unes persones magnífiques, que avui els he donat les gràcies perquè sempre es dona l'enhorabona pel partit i avui volia donar-los les gràcies per la lliçó de vida que m'estan donant, per com s'estan entregant i per com estan deixant que este club no caiga. No? Al final, pense que quan acaba el partit d'Orihuela allà, diguérem que el que volíem era curtar distàncies entre ells i nosaltres, havíem ficat aquest repte, i crec que en l'únic que s'ha curtat distàncies, de veritat, ha sigut, jo anava a dir en el verd, en el negre, és en l'únic que s'ha curtat distàncies. El club d'ells ha crescut més que el nostre, l'economia dels jugadors ha crescut més que la nostra, la afició de l'Orihuela ha crescut molt més que la nostra. Al final, pues bueno, com vaig dir ahir, estem peleant per un objectiu molt ambiciós, un objectiu molt bonic, però al final hem de donar-se compte de que n'hi ha lanxes a tres motors que van a tota hòstia i nosaltres anem en barco a remo i damunt pues, cada vegada ens falla un remo o fiquem un pes de més i s'està fent molt coster amunt. Per això pues, bueno, pense que tenia que donar-li molt de valor als futbolistes per el que estan fent, per com estan treballant, per totes les circumstàncies que s'estan trobant i encara així i tot no li estem perdent per res la cara a la categoria ni a cada partit que juguem. A mi hi ha una cosa que em crida molt l'atenció del partit d'ahir, i ja no està dins, està fora, es sentia molt més a la gent d'Oriola que als aficionats del Club de Futbol Gandia. Jo no sé quina sensació el queda després de veure un Guillermo Lagüe front al líder tan buit. Bueno, se sentien més perquè eren més. bueno, al final la condició deportiva de cadascú, no? Ells venen líders, venen en el pilot automàtic posat, això fa que la gent s'enganxe. També és de veres que des del seu club se fa una aposta molt gran per acudir en masses, ficar en un autobús gratuït per a l'afició, manejaren molt, igual que quan anem allí, no? Manejaren molt les redes socials, manejaren molt l'incentivar. Jo veig en redes socials que cada dos per tres n'hi ha jugadors anant als col·legis. Bueno, pues, al final les coses no hi són perquè sí, vull dir, per aquí que la fruita tens que abonar-la, tens que regar i tens que esperar. No pots esperar que hi hagi la fruita perquè sí. Així, pues, bueno, estem vivint un any de decadència, és una realitat en tots els aspectes i bueno, al final se veu traduït en tot. Entonces, trist. No vaig a dir enfadat, perquè jo no sóc qui per reclamar-li a l'afició que deixa una fideuà i vinga a veure el Gandia,
però sí trist de veure que prefereixen una fideu antes que vindre a veure el Gandia, només en el moment que es trobàvem i en el partit que se jugàvem. Bueno, pues paraules ahí de Adrià Ferrandis, temporada trista, som els únics que estan fent que, es refereix a jugadors, evidentment, ja, ja cos tècnic o ahir mateix inclús, els únics que fan que el club no caiga, està trist també per la situació de tota l'afició, o no sé quina lectura feu d'aquestes paraules. Nacho. Vamos, Nacho. Apocalipsis. Apocalipsis nou. Sí, molt trist, no? Molt trist. Jo crec que també és un poc la mateixa línia de les últimes setmanes, no? De que estan un poc pues, ahí tirats, no? Abandonats, aguantant conforme poden i poc respaldo, no? Esta setmana pues, ja ha segut, se li suma lo de, a banda de la xespa, pues, l'afició, no? De tota manera, jo, pensant sobre això i parlant en el món mitatín, avui a migdia, pues, que m'he anat a dinar en ell... Sí, una bona peça, també. Sí, ja veuré. Fastidiat per... Esta gent està entrenant, està passant una penitència, un viacrucis, un patiment, val? Evidentment, perquè pensen que van a cobrar, no? Vull dir, es deuen 3-4 mesos i estan ahí perquè van a cobrar, vale? Realment és cert? Jo plantejo una pregunta perquè no ho tinc clar. O sigui, ells, quan acabe la temporada, denuncien a AFE, passa a la federació la denúncia i li diu al club que ho paga antes del 30 de juny o no inscriu l'equip o descenden de categoria. Vale. Si passa això de descend de categoria al Gandia, no veuen un duro o hi ha un aval darrere. És lo que no... El que ens va explicar l'advocat d'AFE en el seu moment quan vam parlar amb ell era que una vegada s'ha denunciat i s'han pres les mesures, hi ha com una bossa de diners en les situacions com aquestes en les que, clar, no sé si el 100%, sí, no sé si el 100% del que els deuen, però sí que se'n portarien algo. Per tant... Si els jugadors aguanten, és per alguna cosa. Clar, no, això... Perquè si no se n'anirà. No, però està pegant-li voltes perquè realment, si fora que no hi hagués aval, està la possibilitat de que el Gandia, al final, per lo que siga, no vulgui baixar i assumir i d'alguna forma pagui el deute. El que passa que jo crec que ja estan ansent de mares, no? El tema de... No, clar, i el problema és que no hi ha previsió de que a curt termini sembli que això vagi a canviar. I això és l'altre problema. Per tant, en tercera ref ja són professionals i està eixa bala ahí. Entonces estan aguantant. Com a professionals no se'ls considera, que això és una altra... Però seran els que estan escrits en AFE, en l'Associació de Futbolistes, però... o és que no? És que no tots estan escrits en AFE. Clar, i això també és de veres que així hi ha una problemàtica també, i és que en el futbol d'aquestes categories, més cap a baix, pitjor encara... Tu pots escriure't en l'Associació de Futbolistes en la categoria que vulguis. Clar, això sí, fitxa de... És com un... Tu pagues a l'afiliació i estàs afiliat. Entonces, tens el respaldo dels advocats i tens aquesta possible bolsa de... A nivell individual per jugador? Sí. Per tant, a lo millor pot ser que algun sí, altres no? Sí, jo crec que sí, perquè... El que tu pots tindre després, un altre tema, és una fitxa i una afiliació com a jugador aficionat, que és el que passa en categories, la gran majoria de jugadors de segona, primera, regional, preferent, la gran majoria, no en tots, podríem dir, i segons hi ha diferents tipus de fitxa en els que eres fitxa professional o fitxa d'aficionat. Això ja és diferent i també depèn també a nivell contractual de com estigues. Però independentment d'això... Però tu eres jugador d'AFE. Qualsevol persona que vulgui, o sigui, futbolista o entrenador pot estar associat a l'Associació de Futbolistes Espanyols, que és l'AFE. Efectivament. Pagues la teua quota d'afiliat i estàs afiliat. I tens la possibilitat que el defensen en un cas d'estos o... No el mateix, seguir sabent que vas a cobrar després o part del deute o que a lo millor sí, a lo millor no. Que és el que estàvem plantejant. Vull dir, clar, jo en el mateix moment en el que jugadors tipus Mauro Lucero, que a més va estar pendent d'un fil, Miñano, Morgado, José Carlos, aquest tipus de jugadors, Jordi César, que no són de Gandia, que han tingut ofertes de fora i s'han quedat entre altres coses, perquè si se n'anaven sabien que la condició d'eixir és sí, si te vas me perdones la deuda, si tu te quedes ahí, a part de la família, la pinya, l'amistat i tota la història, que és real també, però a part d'això és perquè tens una esperança, una, o tens una esperança de que te venen certesa, la... Esperança o certesa, aquesta és la gran pregunta. Anava a dir, d'esperança de que te creus que t'hagin venut la moto i van aconseguir diners, que no serà, pot ser vendre moto o no, jo ho tiro més per ahí, o... Evidentment, perquè tens l'opció d'AFE, en els que ja estan assessorats, no oblidem que Sant Julián va estar així,
el dia del comunicat assessorant a jugadors, bueno, i dies previs, assessorant a jugadors de quins són els procediments a seguir. Així hi ve un problema, i és que tot recau, i ho hem parlat moltes vegades, de que el club està per damunt de tot, però també està per damunt d'aquestes, o sigui, no està per damunt d'aquestes coses, que vinc a dir, així el deute el té el Club de Futbol Gandia, no el té l'Ibero Parry, no el té Roberto Amarilla. Clar, i se deute, si esto es diu alegria de vivir... Claro, claro. Això serà altra volta, té que ser... Això és un altre problema, clar. Sí. Així estan a priori tranquils perquè no va passar. Però és que va passar. No, no, no se sap si va passar. Clar, vull dir... Porta, va encaminat, eh? Efectivament, va molt encaminat aquesta situació i és molt, molt complicat de... Vale, però de tornant un poc a les declaracions de... De Ferrandis. De míster de Ferrandis. I tot això ja ho sabem, és dir, ja sabem que el camp està mal, que no cobren, que la gent no va i que estan passant penúries. Que a mi em dona la sensació que tenen ganes loques perquè acabi la temporada i volar. És la sensació que, home, que em dona, i ho entenc. Eh? Sí, sí, sí. Però tot això ja ho sabem. Entonces, jo crec que les declaracions haurien de cenyir-se a lo que és esport. Sí. Està content de que l'equip ha donat la cara i punto. I la seva faena és que l'equip dona la cara i ja està. Totes aquestes coses ja les sabem. O sea, però i si, sí, ja si, sabem. No, si no les parlem és com si les normalitzarem. No crec que s'ha deixat de normalitzar. Estar 4 mesos sense cobrar. Que justificar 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 l'actuació de l'actuació d'equip, però no sé si és el millor. L'equip ho ha fet, i crec que ha fet una bona partida. No crec que la justifiquen això, si és de veres que ell està posant tots els pros que té l'Oriola i tots els contres que té el Club de Futbol Gandia i diu que l'equip ha curtat aquestes distàncies, i sí que és de veres que sobre el verd es va veure un Gandia, però no digués ho guanyem, però sí que no, tampoc pensaves, ui, es perd. Jo crec que era un 0-0 el partit, i aquest gol de rebot pues, fa que... Pues entonces tenia que estar content de la qüestió de Xoriot. Per això, Vessant, jo crec que estava content. El problema està en que ell sí que és de veres que considera que tot el que pot restar, resta. Però jo és que estic totes les setmanes escoltant el mateix de cop. És un poc avorrit ja, sí. És repetitiu. Però no les faríeu vosaltres? Si jo estic així 5 mesos sense cobrar, ja puc assegurar-te que setmanes, no ho diré en obert, però a qui tinga que dir-ho, que en este cas són els mitjans de comunicació, setmanes i setmanes no estaré dient paga'm, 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 paga'm. A mi, evidentment, si no, què faig jo així? Sí, sí, sí. Bueno, però jo què sé, és que ja ho no, hem escoltat jo, eh? Ho hem escoltat jo. Jo crec que és evident, vull dir, no falta que ho diga no tantes voltes. No falta que ho tantes vegades. Jo pense que instant el tema, instant, no per lo que passa, que desgraciadament ha passat moltes voltes, sinó perquè deportivament s'ha perdut interès, vull dir, de veritat. O sigui, si ara parlàvem que si estava en promoció, que si va, ara ja sí que fa dues setmanes, si tras 6 punts en què esclava promoció no sé què, de 6 punts 1, està fora de promoció, bueno, sí, està fora de promoció, està a 9 punts, inclús junt de descens, vull dir, és que deportivament també, i damunt són partits molt igualats, com està diguent Berna, 0-0, al final del partit, pues sí, se pot comentar coses, però al final realment... És que estem acabant temporada conforme podem i el tema que a veure què passa és l'estat esportiu, i per això a mi el nomena tant. I ara l'altra part, com mantens sense objectiu, perquè a priori no es mira el descens, encara que està, però no es mira el descens, i la promoció ja es veu llunyana, com mantens la motivació d'un grup que no cobra durant 7 setmanes? Jo penso que també... Doncs és molt fàcil, és que l'equip ara ha de servir d'aparador per la pròxima temporada. O sigui, els futbolistes que estiguin així voldran acabar la temporada bé perquè tindran clubs que són... El mateix, el propi entrenador, voldrà deixar l'equip si pot ser tercer millor que quart o si pot ser quart millor que cinquè, per a que sigui un aparador per a la pròxima temporada, perquè un altre objectiu... En general, en la Lliga, hem estat en molts equips i quan a aquestes altures ja ni estàs perdant ni estàs per baixar, ja la gent arranca pensant en la temporada següent. O sigui, és humà, és inevitable. I ells, doncs, imagina't, ell ja farà molt més temps encara. Ferrandis jo crec que també tira molt en aquestes declaracions perquè... Veu que esportivament no van a poder lluitar i volen el calor de la gent d'aquesta forma. Jo penso també en això, que vol que la gent vinga, que el grup estigui bé, que estiguin contents, no vol que a lo millor n'hi hagi aquesta desídia que ell també diu que ahir o el dilluns el van ajudar a dir no, volem vindre... El mateix diumenge després del partit, perdó. Volem vindre a entrenar. Doncs jo crec que això el que vol ell és que la gent diga, si estan mal, anem a animar-lo, anem a portar les nostres coses,
I estan veient que, pues, que això també falla, en Gandia també és un... És un error que té l'afició. Crec que tots volen que s'acabi la temporada ja, amb jugadors, aficionats... Temporada trista. Eixa frase que diu al principi de tot, és una temporada trista, jo crec que és un poc el pensament de tots, però jo continuo pensant que tenen que reclamar, i poc em sembla el que reclamen, és que estan treballant sense cobrar. No, no, però és que me pareix l'únic lloc on es veu a ser el futbol. Perfecte, però en el foro s'ha adequat. No seré l'únic. En el foro, jo dic, és que totes les setmanes escolta el mateix. El foro es este. Es que yo no creo que porque Messi lo diga. Claro. El foro es este, el foro real. Tú tenemos. No te ganas reclamar. Hombre, no te quieres reclamar es en la dirección, pero si tampoco tenemos excesiva comunicación. Está explicando lo que ni ha, ¿no? Y lo que ni ha es consecuencia de eso. Y también es evidente que lo diga, pero simplemente es que lo recibimos, pues sí, ya lo sabemos. Y te toda la roda de mon, hombre. Está hasta. Vamos, hasta naso. Está pa. Yo no sé si estaría en esa situación. Y es normal que parles una persona y es normal que digas. Yo creo que no está. Ja, a nivell personal, estic seguríssim que ja haguera tirat. Ja per acabar, perquè mos queda res, vull preguntar-vos, 17 de març, dia bobo que es diu en les falles de Gandia, Gandia Torrent. Dia perillós per falles. No, 17 de març, ja, segur. Viernes. Segur? És la gran proposta. No. És la gran proposta. Diu que no, que va canviar. Divendres, partit, Gandia Torrent. Ho faríem molt mal. Li foten el dia per... No, no, no. Les disfresses li foten. No, no, no. Jo vull dissabte i qui vaig a vestir de fallero o en el blusó, igual que el l'unix pel bàsquet, qui vaig a que aporte lo que vulga. El dissabte és lo frena. I què? N'hi ha hores, n'hi ha hores mortes. Però és millor el disfresso que l'ofrena. No, jo preferit l'ofrena, està clar. Viernes és la gran proposta, ja t'ho dic jo. Divendres. De set. A mi em pareix bé. Anirà més gent encara que el dia de l'ofrena. També per acabar el partit i centrar... Jo penso que els que tenen que anar igual. D'igual que sigui l'ofrena, i els que no tenen que anar, no tenen. A mi és un premi per als jugadors, ja que no cobren, però serà tardet. L'hora sí que no te la sé dir, però evidentment divendres de vesprà. Perquè aquest dia, encara que siguin falles, és laborable. Ara, si fan com l'Oriola que fan paelles i tot, del camp ple. És que és el que t'has de fer. Veus com sí? I si donen casalla, més de casa. Sí, com el marquet de campo. Imagina't, eh? Bueno, té igual. Estàs pegant igual des de la idea. Jo vaig. És una gran idea. Bueno, moltíssimes gràcies als tres, com sempre. Que el fitxen ahí de màrqueting. Deixa-ho estar, no m'ha petit massa en excés. Si ja t'he dit que no estaria jo ahí sense cobrar. Gràcies, Bernat. Gràcies, Marc. Gràcies, Nacho. Jesús, moltíssimes gràcies, una setmana més. La setmana que ve no tindrem debat d'estos, barra lliure, però volem que disfruto de les falles. La següent, mos conteu què tal les falles. Molt bé. Passeu també el dia bobo i venim el dia bobo. No diu barra lliure, però... Sí, claro. Barra lliure. Molt bé. I a vostès també moltíssimes gràcies, una setmana més per estar amb nosaltres. Espero que, bueno, pues s'hagin divertit també com nosaltres. Una forta abraçada i fins demà.